Aquesta era la situació del nord-est de la península Ibèrica fa 30 milions d'anys, a l'Oligocè. En aquell moment hi havia una gran serralada, que és el que després serien els Pirineus, hi havia un mar interior que després es va assecar. Aquesta era la línia de costa, que estava molt lluny del perfil actual de Catalunya, aquesta línia gruixuda, i ara ens centrarem en la part on després es va formar el Montsant, que és aquesta zona d'aquí. Tot el que és aquesta línia groga es va anar desplaçant fins a recol·locar-se. Però això ho entendrem millor si fem un tall en secció i viatgem encara més enrere, en el temps, 5 milions d'anys abans d'aquell mapa. Jo en aquest moment estic al nord, vosaltres al sud, això és llevant i això és ponent. Hi havia dues plaques que es anaven pressionant entre si. Aquesta d'aquí és de terres i argiles i a sota hi havia pissarres. I aquesta altra és de material més aviat calcari. A conseqüència d'aquesta pressió, aquesta va muntar sobre d'aquesta altra i es va crear una gran serralada que arribava fins on ara és l'illa de Mallorca. Però per aquí, aquests grans cims tenien uns pendents extremadament acusats. Penseu que hi havia pendents que amb només 30 quilòmetres baixaven 2.000 metres. I per aquí hi havia rius absolutament torrencials que portaven molts materials, molts sediments i creaven ventalls al·luvials. Això és el que va passar en el Montsant, on hi havia un riu que va anar depositant sediments, tots els rocs i els materials pesats es van quedar a prop de la desembocadura i els més lleugers, doncs cada cop més lluny. Però la Terra no para quieta i amb el temps aquesta placa d'aquí es va enretirar. I no només es va enretirar, sinó que, a més, es va partir. Però 5 milions d'anys després encara, la placa inferior va entrar per sota de tot això i va fer aixecar tots aquests materials. Aquests materials d'aquí, per cert, amb el temps i la calç, s'havien cimentat i eren ja tan forts com el formigó. La placa superior es va anar retirant encara més fins a formar una depressió que després quedaria coberta pel mar, per la mar Mediterrània. Amb el temps, l'erosió va anar fent la seva feina i per la part de ponent es va anar llimant i es van dur tots aquests materials fins a crear un suau pendent. Però l'erosió aquí va fer una feina encara molt més important. Això seria la part del Priorat i va retirar tota aquesta gruixuda capa de terra fins a deixar al descobert materials del Carbonífer. Són les famoses licorelles del Priorat, que tenen 300 milions d'anys. Amb això sí que es pot fer nivell. Vist des d'aquí, el perfil del Montsant és espectacular, perquè és molt abrupte i amb unes cingleres impressionants.